L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Doncs seguim endavant. Seguim endavant perquè en aquesta tarda que estem vivint de Festa Major a Parets del Vallès, la informació de territori sempre ens importa. També avui divendres, tot i que siguem aquí de Festa Major. Déu-n'hi-do la de capçaleres que hi ha en aquest territori dins l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. Lluís. N'hi ha unes quantes. Si et sembla, comencem parlant del 9-9, que és el diari una mica històric d'aquí del Vallès Oriental, que va néixer a finals dels anys 80, és una empresa que ve de Vic, que ens va instaurar aquí al Vallès l'any 88-89, si no recordo malament. Surt cada dilluns i cada divendres i és una mica el diari de referència sobretot de la zona de Granollers, però de tota la comarca en general. Informació general, el 9-9. Informació general, clar, el dilluns hi ha molt esports, òbviament, tota l'actualitat esportiva de la comarca que queda recollida. Però si t'agraden els esports, també et recomano... Ets d'esports, tu? Sí, Ets d'esports. molt de futbol. Perfecte. Doncs et recomano aquesta altra capçalera històrica, que és el Gol Vallès, que també ha canviat de nom, però es diu Gol Vallès, que també ara és en un format més reportatjat. Mira, una portada olímpica, Ara que celebrem els 25 anys dels Jocs Olímpics de Barcelona 92, que per cert, aquí a la comarca, vam tenir dues subseus olímpiques, Granollers amb l'handbol i Mollet amb el tir olímpic. Vull dir que vam ser protagonistes absoluts d'aquells Jocs Olímpics. Correcte. Què més? Llavors, per exemple, tenim la portada, que és una altra capçalera que fa molts anys que està aquí a la comarca, molt granollerina, però també de tota la comarca. Aquelles que trobaríem als qualsevol bars si anéssim a fer el cafè, al matí. Parla, per exemple, de la Festa Major de Parets, que és on som ara. Home, vivint la Festa Major de Parets també en parla la portada. Correcte. Més coses. Més coses. La Vila, la revista del Baix Montseny. Home. Baix Montseny, aquesta comarca, diguem, natural de la zona de Sant Celoni. La Vila també té la seva versió web, que és laviladigital.com. Versió web i versió paper? Correcte. El que vulguem. I aquesta revista de la Vall, que és una revista de Vallgorguina. Ah, vaja. Una portada divertida, aquesta, Són aquelles informacions que necessitem, aquelles informacions que ens parlen d'allò que tenim una mica més proper, aquella informació de territori. Tenim més coses encara, Tenim més coses, també a nivell digital, no, Laura? Sí. Abans, però, no sé si... A nivell digital tenim el Nació Granollers, que és la branca, diguem, comarcal del Nació Digital, dona informació sobre Granollers, però també sobre tota la comarca, i després a Terrassa tenim la Torre de Palau. Tota la informació de territori. Del Vallès Occidental, que és l'altra comarca. La que ens interessa de veritat, la més propera. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. L'esport, un valor que tenim al nostre costat i més si tenim un entorn com el del Ripollès, no, Laura, realment? Que dona per moltíssima informació local. I tant, informació de territori, que és la que ens interessa, allò que ens passa més a prop. Aquí què llegiu? Perquè televisió, una, però... Som nosaltres, Televisió del Ripollès, però també tenim, per exemple, us els presento. El Ripollès també és un setmanari de la nostra casa, que és informació local de proximitat. Pensa que tenim 19 municipis. 19 municipis. I que això dona per omplir un setmanari. Un setmanari d'informació, des de la informació cultural, política, d'arreu, esportiva, que també hi ha molta tradició esportiva en aquesta comarca, i a Camprodon també en concret. I llavors també hi ha l'opció digital. Opció digital? Sí, que allò és el ripollèsdigital.cat. Amb 2:15, de 7 de la tarda, sentíem les campanes ara mateix. És que som molt a prop de l'església, ja estem a la plaça Santa Maria, on s'està desenvolupant aquesta fira, i han sonat els quarts. Més coses, més informació, més generalista, el 9-9, també l'hem pogut contrastar també en d'altres territoris que hem visitat, el 9-9 com a informació del territori, una capçalera més. I nosaltres som un territori de muntanya i d'esports de neu, i també podem consultar el diari de la neu.cat. Diari de la neu.cat. Exacte. Que allà podríem trobar qualsevol tipus de contingut, aquells esportistes reportatges, destacats. entrevistes, informació actualitzada sobre l'estat de la neu i pistes, el que vulguis. Escolta'm, més coses, Nació Digital, versió el Ripollès, no? Ens n'aniríem al format web i aniríem cap a aquesta pàgina que ens informa també de tota la comarca, oi? És cert. Ja us dèiem, és una comarca que està farcida d'actualitat, l'estiu, l'hivern, la tardor, una comarca de muntanya, d'esports d'aventura, turística, i tot això recullen els nostres mitjans locals, comarcals i a territori. I de territori, gràcies també a totes aquestes capçaleres de l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció.
L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Revista Alella, que aquest el tenim online, la revista Alella. La pots visitar, per tant, quan vulguis, on vulguis, en el format que tu vulguis. I aquest el tens aquí a la mà. Papers de vi. Papers de vi. Papers de vi. Aquí que hi trobem tot el que convingui sobre vins. Josep Roca aquí, com no pot ser d'una altra manera. És obrir qualsevol i te'l trobes. Sí. Realment, i fixa't que hi ha diferents pàgines, diferents articles en els quals pots veure totes les propostes que et donen i tot centralitzat en la mateixa revista. Per tant, etnologia des del Maresme, aquí a Papers de Vi i també a papersdevi.cat, que també és això, per la gent que estigui des de casa que dius, ostres, ara no la tinc a mà, cap problema perquè online la tenim. Que ja sap que el Maresme també és una bona terra de vins, en aquest cas, no podia faltar-hi la seva revista. Per tant, actualitat a través de la revista Alella, vi a través de Papers de Vi, a papersdevi.cat. Tot això és el que ens ofereixen a les revistes de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal aquí al Maresme. Seguim informats, nosaltres busquem també reportatges, actualitat, entrevistes, que és una mica el que fem nosaltres a la televisió, però traslladat a la revista. Al paper o online, també. Online. Per tant, a través de tabletes, mòbils o el mateix ordinador per qualsevol dispositiu. Per tant, ja ho saben, aquesta és l'oferta de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal al Maresme, revista Alella, a revistalella.cat i també Papers de Vi a papersdevi.cat online. Anem mirant, a veure què més... Mira, Déu-n'hi-do, Si mires per aquí també... L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. A veure, Xavi, si avui estem aquí al Baix Llobregat, quines notícies hauríem de saber? Que et veig aquí llegint la premsa comarcal. A veure. Avui, per exemple, Vallirana vol formar part de l'àrea metropolitana, un altre nou municipi que es derivaria cap a aquest ens supramunicipal. També aquí a Sant Climent, ara mateix, hi ha una mediació entre propietaris i administracions per impulsar millores en l'accés d'habitatges. I una altra notícia més, detingut per conduir de forma temerària, begut i fugant-se d'un control, aquí al Baix Llobregat. Malament, això malament, des d'aquí fora. Tot això ens ho informa la premsa del territori. L'Associació Comarcal Catalana de Premsa Comarcal, i és que aquí al Baix Llobregat hi ha moltíssimes capçaleres. Mira, el Prat de Llobregat, Delta del Llobregat, Molins de Rei, el Llaç, Esparreguera, el 777 Comunica i el 777.cat, per aquells que ho volen mirar online. Aquest és el 777, el Llaç, quins més tenim? A Martorell Informador, que és el que tens entre mans, a Sant Just d'Esvern, la Vall de Vers, i a Sant Feliu de Llobregat, el fet a santfeliu.cat, que en aquest cas també és online. A veure, per tant, aquí revistes, el que dèiem, el 777, 777.cat, trobem una mica de tot, Voleu el llaç? Senyores, volen revistes? Senyores, tenim a llegir? Farem un cop d'ull, Veure. Ja ho veuen, tota la gent vestida amb aquestes gorres tan fantàstiques de l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal, A veure què tenim aquí. Sant Just, algú informació sobre Sant Just? Doncs nosaltres, que seguim repartint informació, ja ho saben, si volen estar informat, aquestes són les capçaleres del Baix Llobregat. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. A veure, Júlia, així que els Diables del Correfoc d'aquí de Vilanova celebra 25 anys? Sí, es va fer el 25 aniversari. 25 aniversari. És informació que trobem al diari de Vilanova, actualitat. Diari de Vilanova i diari de Vilanova.cat. El format paper, aquí trobem notícies sobre la festa major, és el que diem que ara a dia d'avui en tenim. A veure, més cosetes. Saps qui celebra també el 25 aniversari? Qui? Una cosa amb la que tancarem el programa, no sé si dir-ho, dic o no, què fem? Ai. Ho dic o deixem Digo, va, una miqueta així. Acabarem amb la Moixiganga, amb el Ball de la Moixiganga, que també celebra el 25 aniversari. Doncs, a veure, cap problema, perquè per això tenim els nostres estimats tècnics que ens faciliten micròfons de mà. Llavors, el que dèiem, al diari de Vilanova trobem informacions com aquestes, actualitat, tot el que convingui sobre Vilanova i la Geltrú.
és això, festa major, no en falten aquests dies. No, home, sobretot aquests dies tota la premsa en va plena de festa major. Els que ho volen també a diaridevilanova.cat i també, si estem al Garraf, quina altra capçalera no ens podem deixar, Júlia? A veure. No ens podem deixar l'Eco de Sitges. L'Eco de Sitges. A veure, és que vaig aquí amb el micròfon i no puc fer anar les mans. Per tant, és això. Si volem estar informats sobre Vilanova, una mica als voltants, tenim el diari de Vilanova i si ens n'anem cap a Sitges, l'Eco de Sitges. L'Eco de Sitges, correcte. L'Eco de Sitges i també ecodesitges.cat. Sí. Per tant, aquí... en paper i en format digital. Sobretot el turisme, com està canviant aquests dies, actualitat que trobem, ja ho saben, gràcies a l'Associació Catalana de Premsa Comarcal, en aquest cas, d'aquí, del Garraf. Anem mirant, a veure, unes cosetes per aquí. Home, això ho podríem anar, L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Escolta, Rosó, has vist que hi van atracar la 11 d'aquí de Caldes? L'oficina de Correus, perdona, he llegit malament. Déu-n'hi-do, l'oficina de Correus d'aquí Caldes, 2 persones van entrar-hi a robar, es van emportar cupons a la 11, com deia la Mar. I 3.000 euros. I 3.000 euros. Sí, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do l'ensurt que es devien emportar a les persones que estaven a l'oficina de Correus, perquè és això, segons explica el diari de Girona, estaven fent cua com unes persones més i quan van arribar allà davant, a punta de pistola, Sí, van demanar al noi que hi havia allà que els hi donés els calés i es van escapar, de fet. El que passa que diuen que l'alcalde d'aquí de Caldes diu que això no és habitual. No, evidentment no és un fet habitual que passi a les comarques gironines, més a les oficines de Correu, i bé, deien això, l'opció aquesta, que podria haver estat que, com que hi ha l'estació de tren aquí, un mètode de fugida, en fi, ho acabarem d'esbrinar perquè ja ho saben, tota l'actualitat d'aquí, de Caldes, de la demarcació de Girona, de la Selva, a Diari de Girona, que és on trobem molta informació. Però si anem per aquí al voltant, si anem a Cassà, per exemple, també tenim altres coses, a veure, què més tenim? El Llumiguia. Bueno, també per veure, una mica a veure què tenim aquí. Sobretot centrada més en el municipi de Cassà, on trobem moltes entrevistes, reportatges, informació de la policia local, excursions que s'han fet i em sembla que en tenim un altre, no? No, l'altre és en digital, que també està molt bé, perquè també tenim el diari de Girona en digital i cassadigital.cat, que també hi ha més informació del municipi de Cassà de la Selva, però per internet. Sí, per la gent que no li agrada tant el paper, ho pot mirar també per internet. Exacte, per això no hi ha problema. Nosaltres ens quedem aquí fullejant el diari de Girona, ja ho saben, gràcies a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. Anem seguint actualitat. A veure. A veure, què més? L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció.